Des de les 21 hores estem en alerta roja a la Safor, segons s'ha emet. A Gandia s'ha produït un despreniment en una façana. Des de les 21 hores estem en alerta roja a la Safor, segons s'ha emet, amb precipitacions acumulades en 12 hores que poden arribar fins a 180 litres per metre quadrat. Estos acumulats seran més probables en zones del litoral i podrien acumular-se en unes 4 o 5 hores. Una alerta que es prolongarà fins a les 12 del migdia. Davant d'esta situació, els ajuntaments de la Safor, entre ells el de Gandia, han suspès les classes per a demà. Al llarg del matí, el pla de la Llacuna a Villalonga ha anat acumulant precipitacions. Des de nit ha sigut la zona de la Safor que més quantitat de pluja ha registrat. El veïnat està visquent esta situació amb molta precaució, però en calma. De fet, els tradicionals esmorzars amb alguna partideta de truc no ha faltat avui. Tampoc les compres, tot i que en dies plujosos la clientela baixa. Pues els dies de pluja es nota més paradet, clar. La gent es queda a casa a poder ser i no n'hi ha tant de moviment. Però estem tots alarmats i sempre intentar evitar agafar el cotxe. El veïnat de Villalonga porta 2 setmanes pendents del temps i les previsions meteorològiques. Pel moment asseguren que viuen alerta, però amb normalitat la situació, inclús amb curiositat, i és que de la font dels 16 xorros, emblemàtica al municipi, brolla molta aigua estos dies. Quan plou molt està així, se'n brolla per dalt i el brollar està preciosa. Està plogent molt en el poble, però això ja ho rebrolla, perquè l'aüífer estarà ple. Per això, com plou tant, rebrolla l'aigua. La pluja no ha provocat incidències greus a la Safor, però això sí, a causa de l'aigua s'ha registrat el despreniment de part d'una façana d'un habitatge antic al carrer Sant Salvador de Gandia, pròxima a l'església del Raval. A nit, també un conductor s'eixia de la via en la CB60, però per sort no resultava ferit. Coseder i el Ceder La Safor guanyen el Premi Europeu de Serveis Socials en la categoria d'excel·lència en les comunitats. En aquest programa, Biocures es diu, el Ceder La Safor treballa amb joves i famílies en risc d'exclusió per a fomentar la seva autonomia personal. En total, més de 30 joves han rebut un acompanyament individualitzat que els ha permès traçar el seu pla de vida amb el suport d'un equip tècnic de referència, facilitant que cadascuna d'elles es marqui objectius i camini cap al seu futur amb confiança i seguretat. Amb el programa de Biocures del Ceder La Safor es va llançar-se amb entitats de la comarca i altres agents clau. En moltes de les activitats grupals que es realitzen destaca la intervenció en el programa d'aula compartida a l'IES Joan Fuster de Bellreguard, on es deuen a terme activitats com l'hort escolar. A l'IES Vall de la Safor de Villalonga, el CDR ofereix un espai d'escolta. Hem estat atenent a més de 30 joves. N'hi ha algunes que ja s'han independitzat de nosaltres i altres que continuen en nosaltres. Opel i Citroën, Alcodar, Motors Gandia, patrocina els esports. La pràctica totalitat de les instal·lacions esportives de la Safor no han obert este dimecres per l'emergència provocada per la dana que està afectant a la comarca. La mesura, que 2 setmanes abans també es va prendre en algunes localitats per la borrasca de finals d'octubre, en esta ocasió ha tingut un seguiment major. Els 3 nuclis de població més importants de la Safor, Gandia, Oliva i Tavernes, van ser dels primers a anunciar la mesura. Després es van sumar paulatinament la resta de municipis. Els grans afectats han sigut els usuaris esportistes d'aquestes instal·lacions. En qualsevol cas, després de la tragèdia patida amb l'anterior dana, ha hagut absoluta comprensió per part del col·lectiu esportiu de la comarca. En aquests casos, sempre millor curar-se en salut. Opel i Citroën, Alcodar, Motors Gandia han patrocinat els esports.